Troba una posició còmoda i, si és còmode per a tu, tanca els ulls. Pren-te uns moments per ajustar la postura perquè tinguis la sensació d'estar a gust. Pots fer unes quantes respiracions completes alliberant qualsevol tensió amb cada exhalació. Deixa ara que la respiració es mogui lliurement, relaxant-te amb l'entrada i la sortida de l'aire. Convida't a estar aquí, a casa, en aquest cos que respira. Pren-te un moment per imaginar el teu cos com una casa i fixa't si pots sentir curiositat pel lloc on vius. És a l'àtic, la teva ment? O hi ha algun malestar que et crida l'atenció cap a una habitació en particular? Potser a la part baixa de l'esquena o a la panxa. Imagina que pots baixar de dalt a baix, dirigint la teva atenció suaument a qualsevol àrea on s'hagi acumulat tensió. Pot ser que sentis quelcom al cap i la cara. Suavitza els músculs del voltant dels ulls, l'arrel de la llengua. Observa si pots sentir la teva cara. Sent la teva boca. Sent la gola i el coll. Observa les sensacions que hi ha. Deixa que les espatlles caiguin lluny del coll i es relaxin. Pots sentir les sensacions dins les teves espatlles. Suavitzant les mans,
Mira si pots sentir sensacions dins les mans. Continua observant quines parts del cos, de casa, són de fàcil accés i quines són més difícils. La sensació a la zona del pit. Pots experimentar sensacions dins del pit i del cor. Deixa que la respiració suavitzi la zona abdominal i fixa't si pots sentir dins del ventre i experimentar què hi ha dins teu. Continua explorant el tors. Respira i mira si pots sentir la vida a través de la regió pelviana. Com d'accessibles són les sensacions en aquesta part del teu cos, de la teva casa. Deixa que la tensió es mogui a través de les cames, les plantes dels peus. Quan examines el cos d'aquesta manera, has notat alguna zona que se senti especialment viva, fàcil de sentir? Hi ha zones difícils de contactar. Pots confiar que amb la pràctica, l'experiència del teu cos serà cada cop més directa i refinada. Ara amplia l'atenció per sentir tot el cos. Com sents el teu cos ara mateix? Hi ha una sensació de vida? Hi ha dolor? Potser hi ha plaer? O una barreja de dolor i plaer? Observa, si pots, sense judici. Simplement examina el camp de l'experiència corporal amb atenció plena. Simplement respira i nota la qualitat de les sensacions canviants. Deixa-les ser tal com són.
Per als darrers moments d'aquesta sessió, torna l'atenció a l'àncora de la respiració. O si t'agrada escollir una àncora alternativa, detecta on les sensacions del teu cos són més fàcils de sentir i són agradables o neutres. El so d'una campana finalitzarà aquesta pràctica. Pots trobar aquests i altres recursos visitant la nostra web www.atencioplena.cat.